Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La primera vacuna terapèutica contra la tuberculosi, dissenyada per metges catalans de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, conegut per Can Ruti, i el laboratori Archibel Pharma, arribarà al mercat el 2015. S'ha demostrat aquest any resultats immunològics positius en 96 pacients, la meitat seropositius en la fase segona de la investigació. El descobridor de la vacuna, Pere Joan Cardona, metge de Can Ruti i director científic d'Archibel Pharma, ha explicat que la vacuna ha demostrat la seva efectivitat contra bacils de coc en creixement i en letargia. Aquests últims no es podien combatre fins ara perquè el sistema immunològic no els identificava. Els resultats de la fase segona de l'assaig, que va començar a Sud-àfrica el 2010, són positius i esperançadors, i després de constatar absència de toxicitat, han obtingut la mateixa resposta en pacients VIH positius com negatius, amb la mateixa dosi de 25 micrograms. A finals de l'any que ve, el doctor Cardona i el seu equip confien en iniciar la fase tercera de l'assaig que reclutarà a 1.300 pacients infectats amb el VIH, per la gran vinculació del VIH amb la tuberculosi en el món, especialment a Sud-àfrica. La meitat dels pacients rebrà el tractament tradicional i l'altra meitat combinarà els fàrmacs existents amb la vacuna Ruti en una fase que es resoldrà el 2014 i que, si es confirmen els resultats de la fase segona, facilitaria l'arribada de la nova vacuna al mercat l'any 2015. Fins llavors, la biotecnològica Archibel Pharma, que ha nascut amb el projecte científic de la vacuna, necessita 15 milions d'euros per finançar els últims estadis de la investigació i registrar el fàrmac pioner. La vacuna tracta d'eliminar la infecció tuberculosa provocada per al bacil de coc, afavorint un estímul més eficient del sistema immunològic que el propi cos activa quan detecta els bacils. De garantitzar-se la seva efectivitat, el fàrmac podria ser útil per persones amb la infecció en estat latent i malalts que han desenvolupat la patologia. El seu avantatge és que es redueix el tractament actual de 9 mesos per malalts amb la infecció adormida a només un mes, tinguent en compte que l'índex d'abandó per a aquests malalts és del 70% a Espanya, on cada any es registren 10.000 nous casos de malalts que han desenvolupat la infecció. Així mateix, es calcula que un terç de la població mundial té la infecció en estat latent i que el 10% de les persones que no han estat sotmeses a un tractament desenvolupen una lesió important que en el 60% dels casos pot ser mortal.